És que el que s'acostuma sempre a dir els insults és a l'àrbit. Clar, perquè clar, quan un àrbit pita una falta o alguna cosa així, els de l'equip visitant o els de l'equip contrari que pita la falta, doncs, no sé, comencen a insultar i jo crec que s'hauria de fer alguna cosa respecte per això. Pues perquè l'àrbit alguna vegada fa una errada i pues, l'insulten, no li permeten cap errada. A vegades piten una falta que ells no creuen que és falta i insulten a l'àrbitre. Moltes paraulotes. Sí, no és lògic. No és lògic insultar un nen i un àrbit. Clar, si tu fossis l'àrbit, això no t'agradaria. Bueno, a l'àrbit i a nosaltres. Sí. Per alguna cosa que fem o per exemple... Ho fem algú nosaltres i els altres després d'altre equip es queixen a l'àrbit de nosaltres. Que parin d'insultar. Perquè a mi no m'agradaria que m'insultessin si jo fos un àrbitre. Perquè és de mala educació. Per mi fico la norma. S'hauria de fer alguna cosa al respecte, per exemple, a l'àrbit que pogués expulsar la gent que està insultant tota l'estona o això, o fer-los fora del camp, perquè si no tot el partit serà així. I que s'anessin i es tranquil·litzessin i després tornessin. Que passés vergonya. Per parar els insults, que insulti fora del camp. Així l'àrbit ho sent, que parin el joc. Deixa'm treure una targeta pues, a la gent del públic, que també li treguin si diu algun insult. Bueno, l'enviaria fora i que se'n vagi a prendre l'aire allà, perquè... Jo li faig així. Aquestes coses no es diuen, són de mala educació. El fessin fora del camp perquè passi vergonya uns dies. Castigar-los. O dir-li que no es fa perquè a ell no li agradaria. Com em fa a mi mare. Amb el que m'agrada més, em castiga. Bueno, per almenys jo em sento molt millor si m'animen. Perquè, no sé, et dona forces perquè segueixis jugant bé. En canvi, si t'insulten a tot això, vas perdent la seguretat al joc, llavors no jugues tan bé. Un partit relaxat, on pari, on faci les coses bé, on ningú insulti. I si ens animen, apretem més perquè ens animem. Molt bé, doncs, segueix així. Seguim així i si fallem alguna cosa, doncs a la pròxima sortirà i que tot sobretot no insultin a l'àrbitre ni als jugadors. Que sol vinguessin al camp la gent educada. Les tindria que arreglar perquè no, a mi no m'agrada jugar amb la grada que estigui cridant i fent tot el que fa quan està enfadada. Jo tinc confiança en que s'arregli.